Des de l'equip de companyes que formem part del servei, pensem des de ja fa temps que la construcció col·lectiva de coneixement és prioritària. Ho estem fent de manera col·laborativa tant amb el món local com en l'àmbit acadèmic i ho portem fent de manera constant en els darrers temps i ho hem fet, per exemple, per la guia Repensant la participació ciutadana, pel reglament tipus o per altres guies d'àmbit sectorial que hem fet en col·laboració amb altres àrees de la Diputació. Per què ho estem fent així? Per què pensem que és important fer-ho així? En primer lloc, perquè pensem que el coneixement compartit ens permet definir models, revisar objectius i fer propostes reals i específiques adaptades a les necessitats del territori. També els grups de treball ens permeten l'aprenentatge continu, la innovació i la interacció social i, per tant, ens ajuden a millorar la pràctica professional, tant la pròpia del servei, de la Diputació, com la dels ens locals que en formen part. També és una guia que està pensada per tècniques i tècnics de participació que no sempre tenen coneixements de comunicació, però alhora pensem que també és una guia exigent per les persones tècniques de comunicació perquè els pot ser útil perquè sistematitza passos, dona indicacions, comparteix algunes eines. És una guia pràctica, també, però creiem que no deixa de banda la reflexió i una mica l'anàlisi de fons comunicatiu. I també és una guia que pensem que pot ser útil per unificar processos i mètodes de treball, no? A l'hora d'idear una campanya en la qual intervenen de vegades moltes persones, moltes regidories, no? I això també pot ser útil en aquest sentit. I també, finalment, dir-vos que és una guia que pot ser, diríem, que està feta a partir de les necessitats reals, no? Les persones tècniques amb les quals la vam construir, no? Que trepitgen el terreny cada dia, no? Van partir justament de les seves necessitats comunicatives, no? La guia contesta, bàsicament, diríem, jo crec que quatre preguntes claus, no? Una és com fer una comunicació més participativa. Després, com fer també una comunicació més original, potser no tan encarcarada, no tan formal. Després, també la guia respon a la pregunta de com adaptar missatges i diversificar canals. Una altra pregunta de les que respon la guia és com fer una comunicació llarga que no perdi l'interès. La veritat és que ha sigut un repte, però és un repte molt interessant, no? Perquè d'una banda hem barrejat aquests tècnics i tècniques que tenen molta expertesa en temes de participació, però que moltes vegades manifestaven unes mancances en temes de comunicació, no? I d'altra banda, tècnics i tècniques de comunicació que a vegades quan reben demandes de tècnics i tècniques de participació, no? Pensen, ostres, aquesta gent què ens està demanant, no? D'una banda, fèiem aquesta barreja de perfils i de l'altra, una barreja també de municipis molt diferents entre ells, no? Si us hi fixeu, tenim municipis que han participat molt grans, amb unes demandes molt, molt específiques, no? Com poden ser municipis com Terrassa, com l'Hospitalet, com Sant Cugat del Vallès, no? I altres municipis mitjans, més petits, que també tenen unes necessitats i unes demandes diferents, no? Com pot ser Vall d'Oreig, pot ser Cardedeu, pot ser Calaf, pot ser Vic, no? Que tenen una altra manera de funcionar, no? No sé si estan d'acord els companys i després intervenen, però jo crec que ha sigut un grup que vam fer una feina que ara quan la veus acabada impressiona i que a més va ser un grup que vam poder funcionar, jo crec que tots repetirem. És a dir, que si ens convideu jo crec que tots estarem encantats de repetir. Per part meva, dic que això que ha sigut una experiència de construcció col·lectiva molt xula, que sempre ho són, però que és cert que potser aquest cop era això, érem tècnics que veníem de mons molt diferents, de realitats molt diferents, que d'entrada podia sobtar que tinguéssim coses en comú perquè pensàvem que des d'ajuntaments que tenen un equip de comunicació importantíssim fins a ajuntaments que el que deies tu, que el tècnic de participació porta participació i deu coses més. Però realment crec que a partir de la feina que va fer Apòstrofe i de la feina que vau fer també des del servei, el que vam trobar és el punt de que, al contrari, que teníem moltíssimes coses en comú, que teníem molt a posar en comú i que, a més, en la comunicació podíem trobar aquells punts que després ja eren adaptables a la realitat de qualsevol. Jo crec que la guia ho reflecteix molt. És a dir, és una guia que és tan vàlida per un ajuntament petitó com per un ajuntament molt gran.
és el fruit d'un treball que ha estat molt agraït i que, com a nivell personal i com a ajuntament, doncs agraïm molt haver pogut tenir l'oportunitat de participar. L'experiència ha estat molt enriquidora i ha estat enriquidora perquè ho deia la Maria al principi, que tingueu com a diputació doncs, la voluntat de generar guies i manuals construïts amb la participació de tots nosaltres, doncs la veritat és que li atorga molta legitimitat i li atorga un coneixement molt valuós. L'altra cosa que volia dir, que l'acompanyament d'Apòstrof ha estat fantàstic i us agraïm la sistematització perquè ens heu ajudat a sortir de la nostra zona de confort. Jo també m'hi sumo amb les felicitacions a Diputació i també a la cooperativa L'Apòstrof. Ha estat un aprenentatge col·lectiu boníssim, tant aquest grup com altres que es fan, perquè jo penso que aquestes trobades entre tècnics són molt interessants i molt necessàries, perquè jo crec que compartim els mateixos problemes i en aquestes sessions jo crec que surten, com ha sortit aquesta guia, productes molt bons que podem utilitzar. En el cas del tema de la comunicació, en els àmbits de la participació, jo crec que és un tema que estàvem esperant amb candeletes, no? Perquè jo, hi ha un focus molt important de que hem de renovar i hem de millorar estratègies de comunicació. Em sumo al que han dit els companys i sobretot el que comentava ara la Imma. Jo ho vaig veure com una cosa molt interessant i molt enriquidora, perquè és veritat, jo soc tècnica de comunicació, en aquest cas estic a l'àrea de participació, aleshores faig la comunicació-participació, però també acabo doncs, aprenent coses de participació. I sempre és el repte de com arribem a la ciutadania, com els impliquem en els processos participatius, com els comuniquem. I veure experiències de diferents municipis, doncs uns més petits amb un equip doncs, d'una sola persona, altres més grans amb tot un equip de comunicació i de participació, va ser molt, per mi, però molt, molt enriquidor. I poso en valor la tasca de la Diputació també per tot el suport que ens donen tant en iniciatives com aquesta, com els cursos de formació. Moltes vegades, i ho he repetit, i ja ho sabeu, ho he repetit més d'un cop, la solitud amb la que ens trobem, a vegades pensem que els nostres problemes o les nostres estratègies per muntar una campanya de participació o un procés o el que sigui, doncs la solitud et fa pensar que no ho estàs fent bé o que pots millorar moltíssim o que, bueno, trobes coix, no? I el fet de poder compartir experiències amb altres companys i companyes, doncs és molt positiu i la tasca que es fa des de Diputació d'aquestes trobades i dels cursos de formació, doncs, és un valor que jo crec que s'ha de posar, bueno, s'ha de valorar amb tota la seva mesura, no? Apuntar per finalitzar la trobada, que crec que el propi procés, escoltant ara a la Gemma, no?, i a la Carola, i a moltes de les tècniques que heu participat i heu aportat el vostre granet de sorra, en si mateix és innovador quan a l'estratègia de participació ciutadana que hem de jugar, i evidentment aquesta està contínuament en revisió perquè la realitat és canviant i tenim molts reptes en aquest sentit, de quina manera doncs, podem implicar la transformació de les nostres ciutats, els més joves, els adolescents, de quina manera s'hi sumen, de quina manera generem espais en els quals se sentin protagonistes i puguin opinar i participar més enllà dels formats tradicionals de participació que porten implícita doncs, unes determinades edats, unes determinades agendes que a vegades no conflueixen ni amb sensibilitats ni amb prioritats amb la dels més joves, no? O amb la de les dones. Llavors aquest reequilibri intergeneracional per pensar les nostres ciutats i fer-les molt més inclusives des de molts àmbits i des de moltes perspectives, crec que una guia d'aquestes característiques que reforça la importància de la comunicació doncs podrà ser molt, molt útil per al conjunt de ciutats que en formem part de la realitat, podríem dir, de la demarcació de Barcelona, però també per d'altres que la vulguin fer servir. Abans apuntava que estem en un moment en el qual tenim tota una sèrie de febleses o amenaces que tenen a veure amb l'impacte de la Covid, no? La paralització dels processos de trobada en els quals hi podem reflexionar i podem parlar més enllà dels whatsapps, de les xarxes socials, de tots aquests instruments que, com deia abans, tenen elements positius però també ben negatius. No? I davant d'això doncs, tenim dues novetats que crec que són importants que conegueu, que també les hem treballat amb l'Oficina de Prevenció de Riscos Laborals, que són dos quaderns que sortiran la setmana vinent i estaran disponibles també
a la llibreria de la Diputació, que són les trobades participatives segures, és a dir, de quina manera disposem d'una guia que ens permeti poder realitzar trobades participatives segures amb els formats que siguin adequats. Són dues guies, trobades participatives segures i trobades participatives segures en espais interiors. Com deia també a l'inici, agrair-vos molt la vostra presència avui aquí, la vostra participació, a tots aquells que heu fet i a totes aquelles que heu fet possible aquesta guia, que espero que puguem impulsar altres experiències semblants. Agrair també a l'Apòstrof i a la Gemma Casamajor la tasca que ha fet al capdavant d'aquest projecte i com ens ha ajudat a que sigui un èxit, si més no, el propi procés, i ara esperem doncs, que sigui molt útil pel conjunt de ciutats i equips tècnics del conjunt de la Diputació de Barcelona. Res més i espero que ens trobem aviat a poder ser presencialment. Gràcies.